l'alcalde doncs, fa pocs dies doncs, li va demanar a un olotí doncs, que fos el responsable del pregó. Aquest serà el pregoner més jove de la història de la ciutat, amb molta diferència, perquè el pregoner, ja us ho anuncio ara, serà en Pere Ribas, un noi de 11 anys, un noi conegut a la ciutat i que a tots nosaltres doncs, ens ha impressionat els darrers temps doncs, la seva capacitat per superar els obstacles i per fer possible aquesta seva il·lusió, que és la de retransmetre els partits de la Unió Esportiva Olot, les transmissions que van començar a Ràdio Olot doncs, el 2014, amb un partit entre el Nàstic i la Unió Esportiva Olot, que a la mitja part doncs, en Pere es va apropar en David Planella, que en aquell moment estava fent la locució del partit, i a partir d'allà doncs, ja ha estat una col·laboració que ha anat continuant i se'ns ha acabat convertint en un imprescindible. Aquest esperit de superació que té en Pere en tan pocs anys, aquest exemple que ens suposa, doncs, ens ha fet il·lusió encarregar-li aquest pregó. Com sabeu, en Pere és cec de naixement, però aquest fet no li ha impedit doncs, convertir en realitat aquesta seva il·lusió. Ell no pot veure aquell futbol que retransmet, però que no el pugui veure no vol dir que en gaudeixi com qualsevol altre, al contrari, molt més, hi posa moltíssima passió si heu tingut l'oportunitat d'escoltar-lo, i ara s'ha convertit en una peça clau d'aquestes retransmissions esportives. En Pere doncs, ha set dels que a través de l'antena de Ràdio Olot doncs, ha anunciat l'ascens de la Unió Esportiva Olot a segona B, i aquest any va rebre aquest premi a la integració que Ràdio Associació de Catalunya va donar a Ràdio Olot precisament per aquestes retransmissions esportives. Aquest octubre també rebrà els dos Premis Solidaris 11 Catalunya 2017, per tant és un reconeixement que ha anat força més enllà de la nostra ciutat. I bé, en Pere, que és un jove de només 11 anys i que aquest any doncs, farà el primer d'ESO al petit plançó, té clar que l'esport és la seva passió, té clar que li agradaria dedicar-se professionalment a activitats relacionades amb l'esport, és un gran aficionat al futbol i també un dels seus referents és un periodista esportiu que ha accedit a acompanyar en Pere en aquest pregó. En Pere, doncs, més enllà de les seves retransmissions de la Unió Esportiva Olot, doncs, escolta els partits del Barça, escolta aquest periodista esportiu que tots coneixeu, que és en Joan Maria Pou, amb qui coincidirà precisament retransmetent un partit del Gamper, que ara s'haurà de jugar res, d'aquí 4 o 5 dies, crec que és el dia 7 o és el dia 8, que hi haurà aquesta retransmissió. I li vam demanar a en Joan Maria Pou doncs, si estaria disposat a acompanyar en Pere en aquest pregó. Ens va dir que sí. La veritat és que ens fa una especial il·lusió doncs, que tingui aquest acompanyant, i no puc fer res més doncs, això que anunciar-vos que en Pere Ribas serà el pregoner, el 51è pregoner de les festes del Tura d'Olot,